A la Catalunya central hi ha 10 municipis que l'octubre passat van superar el llindar dels 210 litres per habitant i dia, que estableix la fase de preemergència decretada pel govern, que entra aquest dimecres en vigor. Es tracta de Castellfollit del Boix i Fonollosa amb 311 litres cadascun, Rajadell amb 284, Solsona amb 279, Castellnou de Bages amb 251, Sant Fruitós de Bages amb 248, Castellbell i el Vilar amb 217, Navarcles amb 216, Sant Padó amb 213 i Sant Salvador de Guardiola amb 210. Aquest dimecres entren en vigor les noves restriccions d'aigua per la fase de preemergència a causa de la sequera a 202 municipis que s'abasteixen del sistema Ter Llobregat. Això després de la publicació d'aquestes mesures al Diari Oficial de la Generalitat. En parlava el director de l'Agència Catalana de l'Aigua, Samuel Reyes, al programa Fet a Mida de la xarxa de comunicació local. És una informació del nostre company David Amador. El director de l'ACA espera que aquestes mesures per combatre la sequera serveixin per guanyar temps, perquè arribin les pluges i que no calgui afrontar l'alta despesa dels vaixells carregats d'aigua. A més, també en declaracions al Fet a Mida de la xarxa, Samuel Reyes ha fet una radiografia de les conques internes. Estem treballant perquè si es necessita es pugui portar aigua. Podrà estar el primer trimestre ja en marxa. Si podem evitar-ho, ho evitem, perquè millor invertir el diner públic en infraestructures permanents, perquè al final, si no, ho acabarem pagant entre tots, no? Però, per això, si podem evitar-ho, doncs molt millor, no? Llavors, per això l'estalvi és tan important. De les conques internes, l'àmbit de Tarragona està bé perquè té el mini trasbassament de l'Ebre. L'Empordà ja ha entrat en emergència, ja està en el pitjor dels escenaris i aquestes les restriccions. Podríem dir que hi ha 8-10 mesos d'aigua a l'Empordà, no n'hi ha més. I haurem de veure si l'última aigua és potabilitzable. I després tenim la regió metropolitana. El director de l'ACA ha reiterat que l'objectiu de l'estalvi en aquesta preemergència és endarrerir la situació d'emergència per sequera. Ara els indicadors la situen a final de desembre o en la primera setmana de gener.